Además comenzar, por favor, además comenzar el ple extraordinario que es para el sorteo en estables para estas elecciones y ya es comencem ya. Això són el vocal primer i el vocal segon és titulars, vale? I darrere ja són suplents. Fiques president. Vale. Des de... I Marina de la Orden de suplent. Marina de la Orden de suplent teu. Si tens que ser president, presí. Sí. Tindrà que presentar-ho a la Junta. No hi ha llista que te pugui. Jo, si visc que no hi ha llista, presenta la llista. No està ben lliure. Això és el que n'hi ha. Vulgueu... Baixa, està acabat. Molt, molt tot. Això no ho gravarà, no? No ho gravarà, no? No, d'allà no veu res. Javier Martínez és el fill. No me diguis, Javier Martínez. Javier Martínez és la filla de Mieles, del teu amic. De la mare i fill. No vegeu res. Que es veja més gran. No, però si està com bo. No n'hi ha cap informe. Li he dit que vingueren, perquè jo no treballo en el... Però si vull, home, prova a veure si es pot regular i es veu més clar. De tota manera, ara n'imprimir-ho, si vull, una llista de tots i ja està. Igual, Javier Martínez,
21. Vale. Me trac una i faig, li dic a Miguelín que fas a 21 fotocòpies i au. Estic de secretari de l'any. Yes. Tono, tono. Ahí vas a cobrar, eh? De cobrar a pagar. Vale. No, no, yo faig una còpia i en pau. Hasta aquí, después yo de ver, las hacemos como las bolitas.